A mi el que m'agradaria és que me conteu, que mos conteu, quina és la vostra faena de tots els dies, perquè estan 365 dies al riu i, per tant, ells segurament són els que estan més en contacte en aquest riu que mos passa per ahí baix. Bon dia a tots, soc Eric, gràcies per assistir a tots. I comencem en el que és esta xicoteta explicació. Dia a dia se dediquem un poc a lo que és la vigilància, la seguretat del paratge i, com bé ha dit Lluís, estem 365 dies en les diferents tasques que du a terme la vigilància d'aquest paratge. I actualment som 3 efectius i durant el que és l'hivern ne som 2 d'efectius, que és Gonzalo, que és el més veterà, estic jo i ara Marc com a tercer guarda en el que és l'època estival que diem nosaltres. Conteu-me com és un dia vostre de recorregut pel riu, com vos ho plantegeu? Tot comença, iniciem el servici en la base que tenim, on agafem el vehicle i diferents materials que puguem fer servir per a diferents treballs i ja se'n venim al paratge. Depèn del dia o depèn el que tinguem que fer, s'inicia el que és la nostra jornada o bé realitzant alguna patrulla de vigilància, d'observació, a no ser que tinguem algun punt en concret que tinguem que revisar alguna cosa com pugui ser zones de més personal, com per exemple en estiu, que ve molta més gent. I iniciem els dies, depenent la temporada, l'època o el que se tinga que fer, se comença de diferents formes. Perquè, per exemple, una de les vostres faenes és el control dels abocaments que n'hi ha a vora riu. Sí, per supost. El que se va comentar ahir de a cagar al riu, que de fet va ser un dels temes dels documentals que se van fer en el seu dia, vosaltres eviteu que la gent ho tira al riu. Clar, el que fem és preservar un poc el paratge d'esta forma també, intentant evitar o intentant aconseguir que això se pare un poc de la costum que tenia la gent de vindre a abocar tots els residus a lo que era el paratge. I clar, també causa mala imatge, està tipificat com a delicte i n'hi ha altres tipus de formes de gestionar tots aquests residus que no és abocar-ho en una zona del riu i ja està, com antigament estava acostumada la gent a fer-ho. A més, també controleu si hi ha algun foc a l'incendi després per donar... Per supost, la nostra labor, a part d'estar així i controlar tot tipus de tasques que fem així, també controlem la prevenció d'incendis o en el cas que trobem un foc, també estem així per a avisar o per a intervenir ràpidament en el cas que se trobara un cas així. Perquè, per a que la gent se faci una idea, d'on va a on va el recorregut que feu vosaltres? O sigui, quin és el tram de riu que està un poc sota la vostra jurisdicció? Aprofitant que estem ja aigües amunt del Millars, nosaltres comprenem des de lo que és la finca, el jaciment arqueològic del Torrelló, fins a la mateixa desembocadura del Millars. Als 2 marges, marge dret i marge esquerre, que és com ho denominem nosaltres la guarderia. Molt bé. Una de les feines que feu és un poc control o supervisió de flora i fauna que n'hi ha al riu, no? Per supost. Com vos organiseu l'any? Perquè això, clar, en funció de l'any hi ha unes espècies, n'hi ha... En quant a vegetació, més o menys tenim el que són les espècies d'ací del riu més controlades, més visualitzades, sabem quina és la vegetació existent, encara que pugui canviar un poc en primavera o estiu, perquè n'hi ha plantes hivernals o estivals també, però estan totes, vull dir, sempre estan així. La vegetació sabem quina és, la gent controla, i en quant a la fauna també sí que és veritat que depèn de la temporada o de l'època. Canvia la fauna, n'hi ha algunes que són permanents tot l'any, però depèn de la temporada canvien un poc. Contem-nos un poc com feu el control de fauna, els censos, potser Gonzalo, que més experiència en aquesta matèria, com feu els censos d'espècies, com col·laboreu per a proporcionar dades a altres administracions que s'encarreguen de fer controls, un poc com feu tot això i què vos heu anat trobant en aquests anys d'experiència. Buenos días a todos.
A ver, el tema de la fauna, nosotros lo que hacemos es conforme vamos viendo fauna diaria, fauna que no sea común en el río, lo vamos apuntando, tenemos un control de fauna y ese control lo pasamos al consorcio. Y el consorcio ya se dedica a hacer estadísticas sobre ese control de fauna. Temporalmente o en determinadas épocas del año, como viene fauna, como ha dicho Eric, viene fauna nueva, estival o invernal, sí que hacemos algunos censos, algunos conteos sobre esa fauna que viene y se va, ¿no? Fauna que viene en invierno o estival. Y bueno, hemos tenido casos importantes como el descubrimiento de la nutria, por ejemplo, aquí en el Millás, que fue hace 5 o 6 años, si no recuerdo mal, después de muchísimos años que no se veía aquí en el río, pues detectamos su presencia, lo comunicamos a Consellería. Y flamenco hemos visto también, que nunca habíamos visto. Ahora está lleno de moritos, Plegades fascinellus, que hace 4 o 5 años pues tampoco se veía. Es decir, se va viendo fauna que hace 10 años, 11 años o 12 que comenzamos el servicio, no había. Y ahora poco a poco se va viendo una fauna diferente, una fauna nueva. I vamos, creo que serà producte de la protecció que tiene el paisatge. Això és important, és a dir, com veu vosaltres tots els dies a vora riu que influeix la protecció i que hi hagi més respecte en el paisatge? A ver, cuando comenzamos el servicio fue muy duro. Fue muy duro porque, como has dicho, a cagar al río. El río era el vertedero, no solo el vertedero, sino era el lugar donde se cometía todo tipo de infracciones, de todo tipo. La gente iba al río a cambiar el aceite del coche, por ejemplo, a hacer rally por el río con los vehículos, en fin, caza, pesca ilegal. Entonces, todo eso, a lo largo de los años hemos visto que poco a poco las estadísticas han ido descendiendo. En cuanto a vehículos, circulación, pesca, hemos conseguido a lo largo de los años, pues a base de informes negativos, que ahora ya no se pueda pescar en el paisaje protegido. Y la caza la hemos controlado mucho porque, como digo antes, pues iba mucho la gente a cazar con perros y bueno, pues nuestra presencia, nuestra labor de disuasión ha hecho que esa gente, esas personas ya no cometan ese tipo de infracciones. Ha bajado mucho el tema de los vertidos también. Es complicado porque pillar a una persona infraganti es difícil, pero ya la labor de disuasión y el boca a boca hace que se haya reducido mucho ese tipo de infracciones. Entonces, a lo largo de los años sí que hemos visto una evolución de gente también que viene al río. Antes no veíamos a gente que utilizaba el río para su actividad de ocio. Ahora, sin embargo, a todas horas hay gente paseando, bicicleta, caballo, o sea, disfruta del río y eso pues, es producto de unos años de protecció i de manteniment. Perquè quan veu qualsevol infracció d'abocaments, de caça, de pesca, entenc que vosaltres sou element dissuasor i a partir d'ahí també compteu en la col·laboració dels cossos de seguretat. Com feu un poc aquesta operativa? Sí, sí. Està clar que nosaltres som, en el cas de que pugues veure-ho, o de que se veja, som la primera intervenció, no? Tens que frenar en aquest cas un acte que sigui una infracció, és la primera toma de contacte la fem nosaltres. Tens que actuar, és la nostra labor. En el cas de que no se puga com a tal identificar aquesta persona, pues se col·labora, depèn en la població en la que estiguem, en un cos o en altre. Per exemple, a Vila-real se col·labora en policia local o policia nacional, depèn també quin siga l'acte que s'hagi vist. En Almassora, policia local i guàrdia civil, i en Borriana el mateix, local i guàrdia civil també. O inclús a vegades en Seprona. Però clar, som una rama molt pareguda també a la d'ells perquè som protecció de la naturalesa. Molt bé. Participeu també en accions de protecció concreta de determinades espècies, per exemple el corriol, en la platja d'Almassora. Aquesta protecció, vosaltres veu que després té una altra relació a que l'espècie tingui molt millor salut i s'hagi assentat en la desembocadura, no?
Clar, arrel de lo que ha dit el company Gonzalo, no? De que tota la zona va millorant, que prolifere i veiem que venen espècies noves, és perquè s'està aconseguint el que és la finalitat del paratge, de que se regenere, de que torni a vindre fauna que antigament estava, va desaparèixer i torna a vindre. Vull dir que a poc se va aconseguint el que és la nostra finalitat, que és de que tot això torne i de que el paratge estigui el més natural possible. Perquè, per exemple, també la presència de les llacunes i els observatoris també ha fet que el Millar sigui un pol d'atracció, no? Vos veu, el que comentava Gonzalo, que vos veu a gent que fa, quan vau començar no vos trobàveu. Clar, era abans, per lo menos, jo no puc parlar tant d'aquestes èpoques perquè sé el que estava, però de no veure a persones o de veure un altre tipus de gent, a ara aconseguir que aquest tipus de persones vinguen i puguen gaudir de lo que és l'espai, doncs és perquè alguna cosa s'està fent bé i dona molt a conèixer també el que és el paratge, perquè, com ja he dit, de boca a boca se va coneixent, li ho conten a més gent, ve més gent, per exemple, als observatoris, ornitòlegs, això vol dir que està funcionant correctament. Molt bé, per espècies concretes, la llúdria. Com va ser aquell episodi de la llúdria? La nutria fue curioso porque estábamos realizando trampeo de galápagos exóticos, es otra de nuestras tareas que realizamos, el trampeo de especies invasoras, bisón americano y también galápagos exóticos. Y en una de esas revisiones del trampeo, en la Gola Sur, vi unas huellas que me parecieron extrañas porque estaban en una isleta dentro del agua y eran muy parecidas a perro. Y tengo algo de conocimientos de rastreo, entonces las analicé y digo, esto es nutria, ¿no? Y además había unas marcas también territoriales que me indicaban que era nutria. Lo comuniqué al consorcio, el consorcio lo comunicó a Consellería y digo que fue curioso porque no se lo creían, decían es imposible, porque además está a 100 metros del mar, estaban las huellas. Por aquel entonces no había la expansión que hay hoy en día de la nutria en el litoral. Hoy en día ya hay nutria por todas partes, pero en aquel entonces no se sabía que había tal expansión. Sí por encima, por arriba del Mijares, por la parte alta, pero no tan abajo. Nos pidieron un informe, presenté el informe con fotografías y seguían sin creérselo. Y vinieron técnicos de la Font del Vidre, que es el centro de recuperación de fauna de aquí de Castellón. Y efectivamente corroboraron que esas huellas y algunos excrementos que encontramos después pues, eran de nutria. Lo cual fue importante porque, ya digo, hacía 50, 60 años, según me comentaron, que no había constancia de nutria tan cerca tan abajo, aguas tan abajo. Y desde entonces lo que hacemos es seguimiento de nutria. Vamos haciendo un seguimiento para ver si se ha establecido, si se ha quedado, si hay más de una nutria, porque podría ser que fuera una nutria dispersante buscando territorio. Y a lo largo de esos años sí que hemos visto que la población de nutria ha aumentado mucho. Hay prácticamente en todo el paisaje protegido. Y lo que es mejor, ha desplazado al bisón americano. Antes lo que veíamos mucho eran huellas y rastros de bisón americano. Y desde que está la nutria, como comparten el mismo nicho ecológico y alimenticio, ha desplazado al bisón. Y ahora ni capturamos bisón en las trampas ni detectamos ningún tipo de rastro de bisón americano. Moltes vegades la presència d'aquests animals són bioindicadors ambientals, no? Són indicadors de la qualitat d'un espai. Sí, la nutria en concreto no tanto a diferencia de lo que se cree. Siempre se ha visualizado a la nutria como espacios de agua cristalina, agua limpia y pura. Por eso se tiene una visión de que viven en las cuencas altas de los ríos. Nada más lejos de la realidad. La nutria está donde tiene alimento. Se desplazó por las aguas contaminadas, eso sí que es verdad. Al contaminarse el agua disminuye la alimentación. Pero sí que es verdad que hace ya muchos años que prácticamente todos los pueblos tienen sus depuradoras, con lo cual ya no vierten aguas residuales. Las empresas, las industrias ya están mucho más controladas por el SEPRONA, con lo cual tampoco vierten ningún tipo de vertido, está todo mucho más controlado. El alimento aumenta y la nutria baja.
La nutria le da igual estar en agua cristalina que estar en agua totalmente turbia. Le da igual. Si tiene alimento, de hecho se ha encontrado nutria en sitios que dices, ¿de verdad está aquí la nutria en este charco? ¿Tiene alimento? Entonces tenemos un poco la visión de la nutria en aguas o en sitios que sean muy cristalinos y muy puros, pero nada más lejos de la realidad. Pero sí que es verdad que hay otras especies que sí que son indicadores de buena calidad del agua y del entorno. Com per exemple? Por ejemplo, bueno, eso se estudia más con macroinvertebrados o con pequeños insectos que hay en el agua. Eso viene, sobre todo lo hace la Fundación Libne y otras organizaciones. Nosotros no nos dedicamos a ello, pero gracias a un análisis del agua y a esos insectos, hay una serie de insectos que son bioindicadores de buena calidad. Nosotros ahí sí que de momento no entramos. La gent que conviu al riu, que va al riu, ja està acostumada a veure-vos, no? Ja un poc Sí, per supost. saben que esteu. Sí, moltíssima gent i alguns que són assidus de la zona, de les 3 poblacions, saben que estem, inclús moltes vegades ja estan alguns esperant, el que vaig a dir no és roïn, és bo, en canvi. Alguns esperen inclús a veure't algun dia de servici per a poder preguntar-te, que li aclaris alguna duda que tenen, inclús te pregunten què coses se poden arribar a fer en aquest espai, el que no se pot fer, o inclús més preguntes sobre la naturalesa, que diuen, mira, ja que està així vostè, pues... I això és bo, perquè també és una forma de fer entendre la gent i de veure que no ens tenen que tindre temor, que som una figura, encara que siguem autoritària, però que controlem aquesta zona, que se dediquem a les tasques que tenim, però que no és per a res roïn. I molta gent saben que estem i saben que canviem de zones, saben a lo que ens dediquem, què és el que fem, i com reitero, hi ha gent que espera a veure'ns, inclús per a preguntar-nos que li aclarem alguna duda o que li comentem algo que desconeixen, o inclús on poder trobar informació, o inclús a preguntar coses del consorci, li diem on se pot trobar aquesta informació, on podem preguntar-ho, o donar-li algun tipus de contacte per a que li facin aquestes aclaracions. Què veu que és el que busca la gent quan va al riu? Pues molta gent se pensa que per ser un espai natural que no n'hi ha normes. Poden vindre, poden fer el que vulguin i no és així. Realment hi ha, per dir-ho d'alguna forma, són unes normes de convivència per a tots i n'hi ha que respectar el que és la zona i la natura. Quan venen així el que busquen molts, que també és un poc d'entendre, poder, per exemple, el tema gossos, de poder soltar lliurement el gos, de que puga anar sense la corretja, de que puga córrer un poc en llibertat, que també se controlen aquests tipus d'accions. També molts el que intenten vindre és a no tindre complicacions. Venen a passar el dia, a poder fer el dinar o fer un pícnic, per així dir-ho, a banyar-se també en les zones de bany. Doncs venen, el que més notem és que venen buscant un poc aquesta llibertat, de no estar en nuclis urbans, que és la vida quotidiana, més o menys, de qualsevol persona. Venen buscant això, sobretot, el que és un poc la llibertat. Sí, és bàsicament així, molts te ho diuen, que n'hi ha zones que diuen que això no és com estar en el carrer, és molt diferent tot. A part, n'hi ha zones molt ben cuidades, molt netes, n'hi ha àrees recreatives on pots sentar-te tranquil·lament en la taula a esmorzar. Doncs venen buscant un poc això, l'aire limpio. D'episodis de fauna, que potser som els que ens quedem, per exemple, me'n recordo fa 2 o 3 anys, en plena pandèmia, va ser el flamenc, que va arribar a les llacunes. Quin paper tenen les llacunes des del punt de vista d'espais per a la nidificació i per al pas d'aus? Bueno, las lagunas, cuando se hicieron, fue con idea de atraer diferentes especies, porque tienen diferentes profundidades, cada laguna tiene una profundidad, entonces pues hay algunas especies que son buceadoras y prefieren una laguna que otra. Entonces, lo mismo te digo, a lo largo de los años he visto cómo han ido viniendo especies diferentes a las lagunas, como por ejemplo el calamón, que lo teníamos muy reducido a un núcleo de la Gola Sur, muy cerca de la playa, había muy poquito,
y poco a poco ha ido colonizando el río y ahora cría en las lagunas, en las mismas lagunas cría. Entonces sí que se ven habitualmente muchas especies, pato cuchara, aparte de las típicas, la focha, la polla de agua, el coibert, se ven otras especies como pato cuchara, el azulón, el calamón, el zampullín. El flamenco fue una rareza, pero bueno, estuvo, no sé si no recuerdo mal, un par de semanas con nosotros, era un juvenil, pero bueno, es una rareza de momento. Y sí que van viniendo. Y ahora, bueno, pues se ha creado una laguna nueva en Burriana, que esperemos que con el tiempo pues la vegetación vaya regenerándose y vaya poco a poco a ver cómo funciona esa laguna. El control de la pesca, ara diguem-ne està prohibida, però durant molt de temps heu estat controlant la pesca en la desembocadura i la caça. Això podríem dir que està ja extingit o encara va gent a... Sempre n'hi ha algun cas que a vegades o bé per desconeixement o perquè potser pues, intenten dir vinga, va, provem, és com tot, no? Si no passa res o no mos veuen, pues, pesquem. Són casos molt aïllats, són casos molt reduïts, però segueix existint. Seguint havent casos de que n'hi ha gent que intenta realitzar aquesta pesca. Se sap que passa, s'intenta mediar i aconseguir per tots els mitjans d'aconseguir encontrar-los, però a vegades pues, també és un poc difícil perquè no sols estem dedicats a controlar la pesca. Com hem dit, tenim moltes més faenes a lo que és el paratge. Intentem acotar molt aquests casos i trobar-los, però clar, és com tot, si no ho veig, o si no ho veus, o si no ho trobes, pues, passen coses, clar que passen. Segurament una altra cosa que tampoc sap la gent que existeix i que té el Consorci és el servei de manteniment que s'encarrega moltes vegades de retirar tots aquests abocaments i un poc fer que tota la infraestructura associada al riu es mantinguen en bon estat. I vosaltres treballeu molt colze a colze en ells. Sí, treballem en conjunt en ells, són companys nostres, formen part també del Consorci, és la Brigada de Manteniment Forestal, que ens agrada dir-li així, perquè pràcticament és això, i són els que s'encarreguen de realitzar la limpiesa i manteniment de les zones del paratge, que la veritat tenen una labor prou important perquè és qui mantenen dia a dia tots els nostres camins, les zones recreatives, si existeixen residus són els que ho retiren i ho gestionen, doncs tenen una gran i important labor també. Per exemple, quan hi ha despreniments així en la senda botànica després d'unes fortes plogudes, o sigui, sou vosaltres els qui alceu la mà i els que dieu que hi ha això? Per supost, som nosaltres els que ho identifiquem i els que més coneixem al 100% el terreny, perquè pràcticament estem així la gran part de les hores del nostre dia a dia. Doncs després, al fin i al cabo, moltes vegades, inclús en una imatge ja identifiques per lo menos la zona que és o dius sí, sé on és o sé el que és, perquè, clar, és que estem així tots els dies. De canvis des del SEAT, des que se va crear la guarderia fins ara, quins canvis més heu vist entenc que per a millor? O si hi ha algun per a pitjor també el pots dir. Los cambios, bueno, vienen también unidos con mantenimiento. O sea, el río estaba lleno de vertidos, entonces primero fue una labor muy importante de recopilar vertidos, mantenimiento, limpiarlos, retirarlos, también con maquinaria pesada. Luego circulación de vehículos prácticamente todos los días. Multitud de vehículos circulaban todoterrenos, ahora ya pues todo eso está acotado. La pesca, muchísima pesca. El problema de la pesca es que no solo van a los sitios donde hay sitio para pescar, sino que tiraban mucha basura y hacían sitios nuevos, con lo cual toda la vegetación de ribera la destruían. Entonces, bueno, pues ahora la pesca se ha controlado, la caza, como he dicho antes. Eso especialmente. Y luego el hecho de que, gracias a todo ese trabajo que se ha realizado, a que el río está más tranquilo, más bonito, sin menos vertidos, con menos circulación, pues ha hecho que la gente, hemos visto un incremento de gente muy importante. De hecho, me acuerdo yo una época que una de las labores que teníamos era contar la gente que venía al río. En aquel entonces se podía contar, porque no venían muchas, pero ahora es imposible. Ahora esa labor sería imposible porque multitud de gente cada día. Entre semana y en fin de semana.
10 guardias, ¿no? Casi, para controlarlos a todos. Solo para eso es imposible. O sea, sí que ha habido un cambio muy importante en cuanto a infracciones, porque nosotros nos basamos en la legislación medioambiental. Todo lo que está en la legislación medioambiental nos encargamos de vigilarla y de hacer que se cumpla. Entonces, en lo que son infracciones, hemos visto que se ha reducido todo muchísimo. Ahora, pues simplemente tenemos que controlarlo i que no se nos desmadre un poco. Estan portant la veu cantant Eric i Gonzalo perquè són els que porten més temps. Però Marc, que s'acaba d'incorporar, com te planteges? El treball. Bon dia a tots i a totes. Doncs, jo vaig treballar la temporada passada i per a mi és una experiència brutal. De fet, el fet de que un consorci, mitjançant la gestió de l'empresa que ens porta, que és FACSA, aposta per la figura del guarda rural, som una figura de 1849, no de fa 2 dies, és una lluita molt important perquè realment que apostem per la nostra figura, és la meva primera sensació, és una cosa que cal donar a entendre que és important, perquè som una figura molt polivalent, com han dit Eric o Gonzalo, des del Torrelló de Boberot a la desembocadura hi ha béns jurídics molt diversos, no només la fauna, la flora, sinó el patrimoni històric, cultural, que també és una cosa que ho portem nosaltres, la vigilància i la protecció. La protecció de les persones, per exemple, una de les coses que més me va cridar l'atenció eren els menors que saltaven des del molí del Terraet, que era una pràctica que encara que banyar-se al riu no està prohibit, sí que llançar-se des d'unes altures, unes infraestructures històriques, primer, que causa un dany a les persones i pot causar accidents, i el fet d'informar-los i d'ajudar-los a entendre que és una situació que els pot fer perillar, i a banda, que el fet d'impedir-los l'entrada a aquests edificis garantís el patrimoni, és una de les coses més curioses que m'ha aparegut, perquè en un moment estàs en els vertits, a l'altre protegint una instal·lació històrica, a l'altre estàs seguint una espècie de fauna. I la veritat és que jo, per lo que he après tant d'Eric com de Gonzalo, és que així, més que perseguir la infracció, és conscienciar i reeducar. Si tu consciències, pots reeducar a les persones que llancen vertits, que pesquen de forma furtiva. I si no pots conscienciar, no pots reeducar, per tant, ja tens que fer-ho en les eines que et dona l'administració, com és l'alçament d'acta d'infracció. Com ho plantege? Amb molta tranquil·litat. Són molts quilòmetres de ribera, és un espai que té gran quantitat de béns jurídics i la clau per a mi és aprendre tots els dies sobre fauna, sobre el Torrelló, sobre la legislació mediambiental i no res, en ganes i d'aportar a la societat que envolta el riu, tant com és el compromís dels ajuntaments de Borriana, d'Almassora, de Vila-real, la Diputació i per part nostra també. O sigui, aprenentatge tots els dies. Quins secrets li podien contar a l'auditori que hi haguen al riu? El corriol, l'àguila pescadora, la llúdria... Quins secrets que vosaltres veu tots els dies poden contar al riu? De cosas del común de la gente que no saben que está ahí abajo, que hay nutrias, que vienen flamencos, que... El charrancito, que está el chorlitejo, que... Sí, es que el río tiene una riqueza de fauna que nadie se le imagina. De hecho, hasta hace poco, durante muchísimos años, ha habido gente importante como Joan Castaing, que es un ornitólogo muy importante, reconocido en Castellón, muchísimos años haciendo sus... se me ha ido el nombre. Censos de avifauna, seguimiento de fauna, de avifauna en el río. Muchos años. Es una persona que controla mucho, es muy importante. Y lo hace porque hay una riqueza, él me lo explicó, dice, aquí hay una riqueza de fauna que en otros sitios que por nombre son más importantes, se puede comparar, es muy comparativa. Entonces, por ejemplo, ahora mismo estamos bueno, aparte de todas las rapaces que se ven aquí, la pescadora, la calzada, ratoneros, aguiluchos laguneros. Estamos ahora con el patinegro, que lo acabamos de ver hace un par de días en la playa y estamos haciéndole seguimiento a ver si consigue criar y proteger su espacio de cría. El chorlitejo chico también, el crió el año pasado.
Y, en fin, es que se puede ver multitud de especies que no pensamos que están, lo que pasa que sí que es verdad que está bastante esparcido. No es como, por ejemplo, otros espacios como la Albufera, la Marjal del Moros o la Almenara, que vas a un lugar más concreto y consigues ver mucha cantidad de especies. Aquí tienes que moverte mucho en sus miradores, en sus sitios más recónditos, para poder ver esa variedad de especies. Pero en cuanto a variedad, hay muchísima de especies. Molt bé. De fet, incís, una de les coses que més m'ha impressionat és l'espècie del xerrancito que va amb la monxeta, que vam seguir l'any passat. L'any passat, sí. La veritat és que la fauna es sorprèn, no? Era una espècie que, de fet, als visitants amb nosaltres mos atacava. Literalment, o mos cagava damunt o es tirava en picat per a dir-nos així estem nosaltres, no volem que mos moleste, no? Aleshores, el fet de que moltes voltes tingues que protegir un bé jurídic que t'està constantment atacant, és una cosa molt curiosa, no? És moltes voltes, o sigui, és complicat. Tu protegeixes una persona, la persona entén que la protegeixes, un animal, no? Aleshores, és una tasca molt comprometuda, no? En el fet, molt curiós. I vosaltres que esteu ahí tots els dies, com veu la convivència, ésser humà, paisatge protegit, espècies? Això com se pot? Es complicado. Sí. Pero posible. Es Un complicado poco porque... compleja. No. Porque la gente, bueno, como dice Eric, viene a disfrutar al campo y quiere, como es lógico, soltar al perro para que disfrute, para que corra, y no entiende que, aunque el perro no sea cazador, el simple hecho de campear por fuera de los caminos, o ellos mismos por circular andando con un caballo por fuera de los caminos, hay fauna que cría en el suelo, espanta a las madres, y mucha de esa fauna ya no vuelve, o pueden chafar los nidos o asustarlos. Entonces, hacemos una labor importante en cuanto a concienciar a la gente de que no se salga de los caminos, que no deje el perro suelto, porque espanta, asusta a la fauna y perjudica a la cría. Entonces, es una labor constante, día tras día, año tras año, sobre todo de concienciar, de que no se salgan y que cumplan la normativa, no porque sí, sino porque tiene una finalidad, una función, que es la protección de la fauna. Paciencia y un carro para portarla. Molt bé. No sé què més me podeu contar. Sí, ¿alguna pregunta? Alguna pregunta que tingueu? És que... Sí. El tema fauna, per el moment, a veure, no l'estem ben afectada gravement, perquè encara que n'hi ha, per dir-ho d'una forma, menys cabal o menys quantitat, la fauna, vull dir, no és tonta. Ells es mouen, tenen la seva llibertat, no? I busquen ells també les zones on puguen, com ha dit Gonzalo, tindre el seu aliment, puguen estar resguardades. Entonces, en el tema fauna, bueno, això ho pot explicar molt millor Gonzalo, però gravement no la veiem afectada. De vegetació, en quant a vegetació, alguna espècie sí que depèn l'època, sobretot en estiu i si en l'ausència de plogudes, sí que veiem un poc més de sequera, però tampoc n'hi ha gravement, almenys que nosaltres puguem veure en el paratge, una afectació greu. Vull dir que sí que és veritat que pots veure com un arbre se puga secar més o puga patir més, però no mor. I el que mor a vegades pot ser perquè tingui una malaltia o per algun altre vector o factor. De moment no ho veiem grave. En el moment que se vera també estem nosaltres per a informar-ho, per a poder detectar-ho i tratar de comunicar-ho a l'òrgan gestor per a poder solucionar aquest tipus de problemes. También, en cuanto a flora, la mayoría de especies que están en zonas que no hay agua son especies que están también muy adaptadas a ese estrés hídrico. En la mayor parte del río sí que hay agua. Por ejemplo, en el bosque de ribera que tenemos aquí, en la senda botánica, siempre hay agua, siempre reciben mucha humedad, la parte final del río también reciben agua de las depuradoras. Siempre hay un mínimo
de abastecimiento de agua, con lo cual eso permite a las especies pues, estar prácticamente todo el año. Y lo que es la Gola Sud, la Gola Fonda y la Gola Nord reciben agua de subsuelo, o sea, siempre tienen agua. Con lo cual, sí que hay algunas zonas concretas pequeñas que a lo mejor se secan durante el año, pero tienen otras cercanas que se pueden refugiar. Las lagunas artificiales también. Entonces, no sufren la fauna por ese motivo, porque tienen siempre puntos de agua de sobra para refugiarse. Y luego las especies de flora que a lo mejor pueden padecer un poco, el servicio de mantenimiento realiza riegos constantemente cuando hay una sequía fuerte, realiza riegos periòdicos de esas especies que a lo mejor sí que pueden sufrir un poco más. Després també és curiós que no, hi ha trams de riu més sec, alberga fauna més de seca com és la perdiu. És una fauna que l'aigua no... O sigui, és curiós, no?, perquè el que és la franja més aquàtica veus aus aquàtiques i la franja més de seca veus aus més de seca. O sigui, no tenen tanta necessitat d'eixa aigua. Vull dir, al final el canvi climàtic es nota. Els seus efectes es noten. Per això cal protegir. La pressió urbanística que des de les nostres ciutats estem exercint sobre el riu, els masseigs que hi ha al costat de l'Almassora, el mirador que s'està construint a l'Almassora, els masseigs que tenim a Vila-real, el jardí que volem fer de Ribera a Vila-real. Això creieu que afecta molt a lo que és la convivència de la fauna i la flora del riu? O això d'estar prop i agarrar-lo les ciutats com un jardí propi li pot donar més valor encara al caus del riu? A ver, todo impacto humano influye, pero sí que es verdad que la fauna se acostumbra bastante a las personas. Que ni iba a decir la nutria aquí, sino de paseos, lleno de gente paseando y está y convive y la fauna se acostumbra. Pero como digo, todo influye, o sea, toda infraestructura que se construya, la masificación de gente, todo al final acaba influyendo, por eso hay que llevar un control, pero sí que la fauna, por mi experiencia, no solo en el río, sino en general en el medio ambiente, se acostumbra mucho al ser humano. O sea que... Esta proximidad que tenemos aquí, por ejemplo, en la playa de Almazora y Burriana están un poco más lejanos del río. Esta proximidad que tenemos la gente, ¿notáis que a cuanto la gente más cerca lo ve, más se interesa en que lo protejamos? Ah, claro, vale, por ahí. Cuando lo conoces y cuando realmente te das cuenta del valor es cuando tienes ganas de protegerlo. Si no lo conoces, pues no le das valor, no lo proteges. Claro, el hecho de venir, de dar a conocer el río, el paisaje, la senda botánica, la Gola Sud, todo eso, pasear y hablar con nosotros, la gente habla, nos pregunta. Todo eso hace que la gente lo conozca. Mucha gente viene de Almazora, de Vilar. Ah, pues yo no conocía el río. Pues lo tienes al lado de casa. Y se lo enseñamos, le damos a lo mejor algún tríptico y eso hace que la gente lo conozca y le dé valor, es suyo, es propio, es de mi municipio y te da ganas de decírselo al resto de gente, protegerlo, cuidarlo. Hacer pequeños actos, ¿no? Gente que viene de Barcelona, de Bilbao, el año pasado, un señor de Barcelona que flipó con la playa de Les Goles. Y al final es eso lo que dice Gonzalo, hay que conocer el bien jurídico. Hay un neuropsicólogo muy famoso, Elin Collard, que dice que los espacios naturales crean en nuestro cerebro sensaciones químicas muy positivas. O sea, yo creo que al final las personas, conforme más conocemos el medio natural, más ganas tenemos de estar en él y más ganas tenemos de cuidarlo. O sea, evidentemente hay de todo en la viña del Señor, pero la mayoría de personas con las que nos encontramos
De hecho, cuando llamamos la atención con los perros, nos lo pregunta, ¿y por qué? Pues mira, si usted unido se acerca y lo ve, ¿verdad? Pues si el perro se acerca, lo huele. Es consciente y lo ata. De normal no hay problema. La gente está dispuesta a ayudar. La cuestión es, pues... El asunto es, conforme ha dicho el compañero, es que gente que se acostumbra a venir y viene bastante, que lo siente como más suyo, se crea como un pequeño vínculo como de mucha más cercanía. Ahí sí que le da más importancia a esa persona de decir, ostras, vengo bastantes días, lo veo cuidado, lo veo curioso. Ahí sí que empiezan a sentirlo un poco como si fuera más de ellos. Sin embargo, hay veces, como ha dicho Marc, que sí que es verdad que viene gente más lejana y a lo mejor no cataloga esa importancia, pero sí lo ve muy curioso, pero los que a lo mejor sí lo sienten mucho más cercanos son los que vienen mucho más el día a día. Incluso nos avisan muchas veces de infracciones. Oye, mira, que allí he visto unos pescadores o allí he visto a alguien con los perros sueltos. No, la gente no colabora. O incluso una rama rota, a lo mejor Sí, no has sí, podido llegar a verla y te dicen, oye, mire, disculpe, aquí hemos visto un árbol que se le ha roto una rama, se lo agradeces, le dices que le parece correcto y ya te acercas a revisarlo, porque claro, son gente que al fin y al cabo también se preocupan un poquito de que esté curioso lo que es la zona. Entonces ahí es donde viene esa cercanía también un poco. Sí que seria una bona proposta als nostres ajuntaments de fomentar el que és el que la gent acudirà, fomentar les excursions, fomentar les activitats Per supost, clar, el donar a conèixer. dins del cau del riu. Sí, sobretot les excursions escolars és una cosa que és fonamental per a mi. L'educació des de menuts és una tasca fonamental. No res. Alguna pregunta més? Sí, bueno, jo ara, qualsevol particular, vaig pel riu i veig algun vessament, veig algú pescant. A qui tinc que avisar? A la policia local d'on estiga? Pots avisar a lo que és qualsevol cos d'autoritat de la mateixa localitat o inclús a nosaltres, però clar, nosaltres per qué medio de... Nosotros, un teléfono corporativo en el que se pueda llamar o que esté facilitado en algún sitio no tenemos. De hecho, no solemos dar teléfono, salvo excepciones. Normalmente se llama a la policía se pone en contacto con nosotros. Cuando es algo vinculado al río, como ellos no tienen potestad para denunciar infracciones medioambientales, ellos nos llaman a nosotros y se ponen en contacto. Oye, nos ha llamado una persona que ha visto una infracción o lo que sea. Pero como teléfono corporativo, nosotros no, a día de hoy no tenemos, no figura en ningún sitio. I en quant a totes les construccions que hi ha en domini públic hidràulic, heu notat alguna evolució en estos anys? Bueno, una de nuestras labores es precisamente el control de esas construcciones ilegales, ¿no?, que se producen en ciertos sitios. Tenemos formuladas muchas denuncias. La mayoría de los casos no hace falta ni siquiera levantar la infracción porque se les comunica, se les conciencia, derriban lo que hayan construido, lo quitan y muchas veces no hace falta. Pero sí que llevamos, esa es una de nuestras tareas, ¿no?, el control de construcciones ilegales en lo que es el paisaje protegido. Algú més? Ho hem deixat clar aleshores. A fer cafè i esmorzar. Moltes gràcies. A vosaltres. Per este diàleg. Està molt bé que hàgiu estat els tres, perquè estes ens heu contat el vostre punt de vista de dia a dia en el riu que tenim ahí baix. I està bé saber-ho de primera mà dels qui segurament sou els que esteu més al riu tots els dies. I per això que està bé que ho hagin conegut de primera mà un poc les sensacions que teniu vosaltres patejant el riu tots els dies. Així que moltes gràcies i fins properes jornades que segurament vos tornarem a convocar per a que mos conteu més coses del riu. Per Un placer. supost. Gracias. Ara teniu ahí fora un esmorzaret.